I després de tot, la mort. Quina sort. Coll de figa i morrotot. Tartanes negres que venen, tartanes negres que van. M'agradaven les fogueres en la nit de Sant Joan. Ai, totes les vinyes enceses i ningú les pot apagar. M'he deixat la clau a casa i ara no puc entrar. La mort és una llepassa que no para de pujar. Ai, m'agrada veure qui passa, m'agrada el pont bonissar. I després de tot la mort, quina sort, coll de figa i morrotot.